A chi può dire che la mia madre a quel tempo si trovava al coro, perché la mia madre era originaria di Tar, studiava, allora chi già diceva che andava a lavorare a Carmos, e l'altra alla sala. Allora io l'abbiamo non alla sala, come la rigliera l'abbiamo decorata, al coro carriato alla sala. E io morendo a quel tempo, speravo che sapi di causa come fosse la sala. Carbonies de la sala occitan, sen lo saber, canton l'internacional o la cançó del desesper, canton l'internacional o la cançó del desesper. La mina la presenta potete a quella a Ubin, dezzare il den de Richelieu, se pletava lo caro. Ma quella pasta anche in tal de mine, quella de trau che non faceva per campo, perché lo carbù arriva a flor de terra. Aquel carbù era expediat pel riualt fins a Bordeus, al partició al pur d'agrès, un che podia pas se fa tot l'any. Pen de l'estiu trageau lo carbù e pen de l'hivern partició perquè les aigües eren altes. Après a cosa del temps de Louis II, que lo duc de casa venia a instal·lar les mines de Casavilla. S'apelava pas de Casavilla, s'apelava la sala. Temps de la restauració de la Segunda República, també de l'imperi fanet a l'altre problema, la gran expansiva que fu après la guerra de 70, perché come la Lorena era perduta, si è fatto un più grande sviluppo della mina del Niazzo e della mina Fornariosa e Usinos. Lo centre del paese era Ubin, ma a Ubin era conegut en Noruega com era la capital de la República. Cal saber també que al començament hi havia pas d'estrangers a la Casavilla, era perquè l'accent del país que anava a treballar. Això que hi ha de curiós, havíeu presos de costum o de treball com a la campanya. Per exemple, per muntar el carbó, muntava el carbó amb d'esques, perquè hi havia explotacions en cros e l'esplotazione è coperta e in cosa quello di trama per la galerione. Allora per montare per le seccares montavo il carbù esattamente come penso vendiamo a Brasiliac. Io faccio delle lecche a me di vincio, di salses, mettevo il carbù in queste lecche e montavo per le seccares. Los grandos d'un cop ero la poliso dins Ubin per saquejar la misero qu'han trigut seren batrin, per saquejar la misero qu'han trigut seren batrin. Ici, l'apparaît des fusillats. Sur le plateau des forges, en 1961, l'armada y esprouvait les chasse-peaux, à quels fusillats ou des fabrications modernes, contre les carboniers qui bramèrent la dignité et le droit de vivre. Dal pensarat que s'elevo, saludem l'acordeon, cal comprèn la nostra grevo. Jaurès és al Panteón. D'aquell temps, davant la guerra de 14 o après, la descoberta que era considerada per carboniers és terrible, perquè a quart d'interpretació en cel obert se facia a la pala i a la pica, en plen soler l'estiu, en plen hivern l'hivern, tots són de fora, a que fa que en descoberta faceu som que treballar el que eren els camps durs, a quan no più ni si, estan a treballar en descoberta. El món no vau mai treballar al cross que non vas en descoberta.
Allora, la guerra di 40, poi si è passata un po' come nel 770, tornando una banca alla mina della Sala, perché l'onore era venuto in intervista, lo fa che è passato di calciare la guerra di Francia, perché da qualche c'è una guerra disastrosa per la Francia, a tornare a fare banca alla mina della Sala. Perché can nacionalitzar les mines, el que ho era nacionalitzat, l'explotació de la mina, més per la comercialització. I a causa per comprendre, perquè al peu de Saint-Geniestol hi havia una mina que s'appella Cruetzos, perquè la mina de Cruetzos fu per nacionalitzar, perquè era troppo pizzola. Encara si fa l'explotació amb medalles, o de mignolchi o de dins, e anche la mina encara può basare. A cosa che a quella prova che non patrulla della mina può vendersi un carro. Allora, dopo la nazionalizzazione, si comincia la modernizzazione. Allora, la modernizzazione consiste a crompare la pala meccanica, a cosa che l'explotazione è descoberta, venga, come dice, rendable, c'est-à-dire che quando havia sempre persones amb 20 feien el treball. Rompero de camió perquè davant era de carretos que portava ou de altres coses elèctriques. Allora la direcció de les ullieres decidiguem de baixar progressivament les crosses e de mantenir son que era descoberta. La plegare en pas l'esquino, agitats nos paisans, volent guardar nostro mino, lo pa de nostres infants. En 62, quan torneu, hi havia pas comprensiu d'aquells problemes nacionals. Les ulleres són un plan nacional i hi havia pas que l'accent que era su plaça, però jo sono un plan local. Més per cosa que en aquell moment credi que fu la presa de consciència de que sempre passava. Que si ara a Lió, que se passaren a Benediu d'aquell temps, que a l'època entrò d'aquell temps, Lió subjugava son de causes literàries. Aquel momentiero per la pena de s'ocupar de llengua de literatura se tot el país se l'almina de cap perquè l'almina partiso el comerç se'n mou aquí se festava la greva de la fam a la sala. Aquí, dins la greva de la fam hi havia de comunistes, hi havia per exemple Pradel, que era una fam, era professor d'escola libre. És per dir que el moviment de la greva havia pres una allura que era pas com d'abans. Hi havia
d'organització, hi havia de persones que hi havia même la FDS, la Federació Sindical de Sindicats Agricoles, que tinguem per... Però crisi que la cosa que podia pas tenir, durant pas. Alhora pensi que, evidentment hi havia un problema ben més important. A la sala, per cosa havíeu dit, que havia un gran torn, que el deia Sauà, un home que s'apelava Ramatier. A la sala havíeu tots són dits, tant que volen Ramatier, hi haurà la sala. El Ramatier faguet, això que poguet, pareix. Tenc Muriet a la sala balla. Canten l'Internacional o la cançó de nostres pers. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Les coses fogueren pagats, la descoberta foguet mantenuda. Ara vam començar el món per trobar activitats suplementàries per reemplaçament. Allora aquí venga el Valorec, venga l'usina, ma tot això on ha parquet d'impressió per atrapar la gent. C'est-à-dire que tocava el centre del governament per venir a fer semblant d'obrir la manufactura. Après, al cap d'un any, de 3 anys, dijau a cop rentable, pagava la manufactura, e anava començant a com anava a començar així al Burquet d'Or, o any i més ho hem d'acabar. Però ara per posar l'utopia. Canten l'Internacional o la cançó de nostres pers. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver.